dia servint cafès i entrepans en un bar. Però no sap que el sou que guanya aquest mes per ell no serà. Doncs el seu pare han despatxat i a casa haurà d'ajudar. Segueixen plorant, tot i que ja fa molta estona que l'avió de sa filla ha marxat. Fa més d'un any que no té feina, feina que no ha pogut tornar a trobar, així que ha hagut de fer les maletes per guanyar-se la vida en una altra ciutat. I la gent viu amb por i la gent pateix la por de patir aquest sistema, i és el cant dels indignats. Lluitarem amb les mans en l'aire, i és el cant dels indignats per aquells drets que ens retallen. Després de la manifestació la Júlia arriba a casa ben tard. Ja n'hi ha prou de desnonaments, tothom té dret a una llar. Els seus fills l'esperen a casa, ignoren la seva trista realitat. Mare vídua i sense feina, amb una hipoteca que no pot pagar. I la gent viu amb por a viure amb incertesa, i la gent pateix la por de patir aquest sistema, i és el cant dels indignats. Lluitarem amb les mans en l'aire, i és el cant dels indignats per aquells drets que ens retallen, i és el cant dels indignats. Lluitarem amb les mans en l'aire, i és el cant dels